l'Este de Teatre tornen amb el seu setè espectacle Delicades, que incorpora per primera vegada en la seva trajectòria a dos actors, Jordi Rico i Albert Ribalta. Delicades és un compendi de fragments de petites anècdotes que poden semblar irrellevants en un primer moment, però que acaben construint un univers. Un text que el director i autor Alfredo Sanzol dedica a la seva àvia i a totes les dones de la seva generació. Només tocarà ell sol. Per què? Jo pensava que s'agerien tots junts. Perquè amb la resta tocarà després a les 7. Jo també em pensava que fauríem a tots. No. A veure, com que ell sabia que veníeu, li feia il·lusió tocar una miqueta davant vostra abans d'anar a l'assaig de veritat. Us importa si faig una bacarineta? Doncs quina llàstima, no? Sí, quina llàstima. I tocarà tot sol els platerets. Sí? És una mica rotllo, no? Una mica rotllo, sí. Música i tal, tracta de passar molt bé i tal, no? Però nosaltres no ho entenem. Això és més per iniciats i tal, suposo. Sí, jo bàsicament penso que és que ella, saps? Nosaltres al no ser d'aquest món, tot això ens queda com un... Bé, doncs dit això, millor que ens deixem assajar tranquil, oi? Ens n'anem. Jo penso que l'obra és un retrat de petits moments de la vida, no? Són 18 esquetxos i és com si miressis per un foradet i veiessis petits moments de la vida. Llavors, d'alguna manera, ell sempre diu que quan surts tens la sensació d'haver vist una família, no? Però una família perquè és la vida, diríem, o sigui, perquè hi ha de tot, tots diferents moments tràgics, còmics, àvies, mares, filles, pares, vull dir, és una mica tot. Portes la ploma? Sí. A veure. I parles francès. Home, això... El que sigui, qualsevol cosa, perquè no et pengin un fusell i et posin a primera línia, que tu no tens 20 anys. Si et donen un fusell, no l'agafis. Que et donin feina en un magatzem, amb el menjar, amb el que sigui. I ens escrius un cop per setmana. Aquí hi ha esquetxos, hi ha sentit de l'humor, hi ha alegria. També hi ha poesia, que a vegades també ho teníem en alguns espectacles i així, però alhora és una cosa completament diferent. Jo penso que no és de dir, ja tornen a fer el mateix, és una cosa ben diferent, però se'n reconeixerà allò de dir, sí, això és de teatre. I ja veuràs com aquesta vegada finalment aconsegueix matar el ratolí. Si el Jacinto és molt maldestre, Angelina. Ho hem intentat tot i no hi ha hagut manera i nosaltres ens tornarem boges. Que veiem córrer el ratolí per la cuina entre la roba, els calaixos, s'atreveix amb tot. No dormim, Angelina. Perquè de nit el sentim córrer pel passadís. Parla amb en Pep, sisplau. Parla amb en Pep, ajuda'ns, que el Pep el mata en un segon. Si jo truco a una empresa, el Jacinto se n'assabentarà. Però si el Pep ve aquesta nit i el mata, el Jacinto no ho sabrà mai. Mira. Acabo de rematar. Ja està. Aquesta obra, doncs, l'home hi juga el paper que bàsicament jugaven els temps que són els que han inspirat a l'Alfredo a escriure, és a dir, la preguerra civil, la postguerra civil. I juguen aquest rol, on era una societat, evidentment, més masclista del que és avui en dia, però que dins de l'àmbit familiar, etc., sí que podem trobar moments on estan al servei de les dones, tot i ser els que manen, de fet. Me l'ha de fer vostè, la foto? No me la poden fer les meves germanes? Bé, és que no és pas tan fàcil com sembla. Avui en dia la pel·lícula és molt cara, si vol que quedi bé, vull dir, bé... Però si me la fa vostè, aleshores m'haurà de veure despullada, no? Sí, senyora, però a través de l'objectiu. Però què te la penses fer? Pensa que l'ensenyarà a tots els seus companys. No, això no ho farà mai. És un home i els homes són així. Encara no l'haurà vist ell, que ja l'haurà passat al del costat. En Felipe és molt ben educat i això no ho farà mai. En Felipe va més cremat que una teia encesa. Per això mateix.
Necessita alguna cosa per apagar el foc, pobre. Doncs que faci servir la imaginació, no et fot? O fotos de fulanes. Però si això és el que no vol ell, ni jo tampoc. Ell no vol fotos de fulanes perquè vol la meva foto, perquè em troba a faltar a mi i m'estima a mi. Per això vol la meva foto i no vol fotos d'altres dones, perquè per cascar-se-la vol la meva foto. Això és el que diu. Ai, a tu no et cal. A tu no et cal una foto d'ella amb pilotes. No, a mi no em cal. Demana-li. A tu no et cal que ets tu, una monja. Però si no et deus dir recordar de com era el seu cos. Yo sobre todo lo que pretendía era contar historias de mujeres y que fueran historias de mujeres delicadas, ¿no? Delicadas en el sentido irónico, en el sentido literal, en el sentido de a veces son delicadas, a veces no. Trabajamos con el humor, trabajamos con una manera de ver la realidad sin ser superficiales, al revés, queriendo conocer y profundizar sobre la realidad, pero siempre con el humor como una herramienta. Para mí el humor es una herramienta de conocimiento. Guardo els retalls, guardo el fil que em sobra de les agulles, guardo les cordes de les caixes, guardo les caixes, guardo el paper d'emborricar regals, guardo els filferros, les femelles i els cargols, guardo els cables dels aparells vells, guardo les rajoles que em sobren, les fustes que em sobren, els testos que es queden sense planta, guardo les camises velles per fer-ne draps perquè netegen molt bé els vidres, guardo els pantalons vells per fer-ne draps perquè netegen molt bé la pols, guardo els draps. Guardo les millors galetes i els millors bombons pels dies de la festa, els cordons de les sabates per lligar coses, les mitges foradades per colar cafè. Som una companyia que intentem sempre disfrutar amb la feina que fem, triar les persones i la gent amb les quals volem treballar, que puguem congeniar bé amb el treball i amb les persones que escollim i sempre intentem a cada espectacle posar un granet més de sorra, no? Pots tocar-la amb molta cura. Oh, que suau. Ai, que sí. Lluïsa, filla, però què fas? Ja vinc! No les trobava. Així no es porten les tisores. Ai... Gràcies. Tep. Sí, moltes gràcies. Et regalaré un bon puro. Cubà, autèntic. T'encantarà. No fumem. No, sí. Un dia és un dia. Digues que sí, home, no te'n passis el fum i ja està. Pels teus peus, no crec pas que sigui dolent. Veniu que us ensenyaré els arbres fruiters. Una casa molt maca. Moltes gràcies. Una feinada ens dona, una feinada. Ai, va.